Molt bona nit, Josep París. Molt bona nit, Flora. Escolta'm, què està passant a la Fundació Antoni Tàpies, que hi podem trobar tant les sabatilles del mateix Antoni Tàpies com una miniatura del mitjó? No et preocupis, tot té una explicació, forma part de la FAQ, zona de preguntes freqüents, i ho acull la Fundació Antoni Tàpies, i com comentàvem, d'alguna manera és un espai de reflexió, de debat, entre el paper que juguen les institucions, els artistes, els mateixos comissaris, i a partir d'aquí s'han fet diverses obres artístiques. I com comentaves, una d'elles eren aquestes sabatilles que un artista ha situat a les escales i que et trobes de cop mentre passeges, i que diu que podrien ser les mateixes sabatilles de l'Antoni Tàpies quan feia les seves últimes entrevistes, que anava sempre amb sabatilles. Yo estoy aquí en la fundación haciendo un mural. Empecé el mural el día de la inauguración y lo voy desarrollando durante toda la exposición. Víctor trabaja directamente aquí cada tarde y tiene una relación privilegiada con el público también de la fundación, porque es él que acoge directamente el público de la fundación. Llevo aquí unos 35 días y ya los turistas ya me traen bocadillos y eso. Como una especie de templo griego, así como institución que me he montado aquí con bichitos y plantas. Y las imágenes pues son gente de aquí de Barcelona o familiares míos o mi médico de la Seguridad Social. Josep, m'ho ha semblat a mi, o he vist una fotografia del floquet de neu i al costat una fotografia en directe del Magma, penjades a la paret. Forma part de la feina que estava fent l'artista que dèiem en el reportatge i que ell d'alguna manera ens explicava doncs, que és un mural que va construint i volia explicar la família i la família de la cultura. Llavors, és la seva família particular de la cultura. Molt bé.